un dia d'agost, un 15 d'agost de l'any, exactament, ara us ho diré, que va ser presoner al camp nazi de Buchenwald. Va salvar-se perquè, segons escrit, va travessar la mort contra el darrer esborrament, contra el setge de la pols. Tornarem tantes vegades com calgui i direm als nostres fills, ens interroguem sobre el que som i sobre el que volem ser. Deia el poeta i crític, i segurament quan fem aquest viatge a la memòria és perquè estem interrogant-nos sobre el projecte que volem tenir, sobre què volem plantar. Els que no ho saben, que ho tenen, el missatge ètic d'aquest llibre és que mai més, i aquest és el gran missatge, penso, de la memòria, mai més hem de destruir-nos, és a dir, no podem arribar